que t'amariu. Lara, lara, quan neix el sol a t'amariu, deliris va prenguent els colors, la gavina deixa son niu i la mimosa obre ses flors. La mar, les roques va besant, el cor somnia un cant joliu. És aquell cant que surt del mar, que neix de vella t'amariu. Enguany ens satisfà molt poder sumar-nos a la celebració d'aquests 50 anys de cantada de Habaneres de Calella de Palafrugell, dedicar la nostra conversa de barraques en aquest establiment. Una efemèride molt important per a tots nosaltres, que celebrem amb uns 50 actes, que van més enllà de la pròpia cantada i que engloben àmbits tan diversos com musicals, culturals, populars, editorials, gastronòmics, documentals o turístics. Bé, com que cantàvem amb en Manel i la Maria Cervera, Calella ens va dir, vosaltres que canteu, perquè no veniu a cantar a Calella, Habaneres? Oh, van dir, anem-hi. I va ser el 74, que no teníem nom, perquè el nom era en Manel, la Maria i en Bastons, no sé com diuen els programes. I volien un nom, i en Manel va posar el peix fregit comptant que aquest nom era per un dia, per posar... per aquell cartell que havia de sortir aquell dia, no? Per un dia. 74 fins ara, ha Sí. canviat molt la cantada? Ha canviat? Sí. Home, ha canviat? Sí que ha canviat. Amb què? Jo et diria que ha canviat per bé, mira tu. Sí, perquè abans més aviat es cantava per afició. Ara ja hi ha músics, ja hi ha partitures, ja hi ha veus de les veus fetes, a l'harmonització ben feta. I sí que hi ha grups que encara canten igual, però ara tenim grups, a Palafrugell sobretot tenim 6 grups que canten tots en partitura, vull dir, canten en partitura, vull dir que han estudiat les veus i les cançons bé. Vull dir, aquí se sent l'Habanera, quan cantes una Habanera no tens cap necessitat de fotre conya ni explicar un xiste pel mig, cantes Habaneres. I cantem aquesta i cantem l'altra i ara vull fer un disco, a veure si no tens pas cap cançó nova, o sigui, aquí la gent se'n preocupa. L'Habanera té un temps. Si tu de manera em fas un bolero, deixes de fer habaneres per fer boleros. Un 2x4, em pots portar per un tango, una marxa, un rock, una habanera, un bolero, o sigui... Però cadascú d'això té el seu temps, Doncs, esclar, diuen, no, nosaltres modernitzem, no modernitzeu res. D'una manera feu un bolero. Tu digue'm que t'agraden més els boleros i feu boleros, d'acord. Però de modernitzar no modernitzaràs res. Es pot modernitzar amb veus, fer harmònicament, però no. Considero que s'ha d'evolucionar. Una vegada, amb una de les típiques disputes pare i fill que vaig tenir amb el meu fill, perquè no feia el que jo deia, em va dir, pare, diu, si els fills sempre fessin el que diuen els pares, encara aniríem en carro. Vaig pensar, té raó. I aquí passa una mica el mateix. El que passa, o sigui, el món es mou molt de pressa i aturar-se vol dir anar endarrere. El que passa que, esclar, l'evolució és delicada. S'hauria d'evolucionar sense desvirtuar. És un equilibri una mica de mal trobar. He agafat la paraula perquè jo cada vegada que escric una habanera tinc aquest dilema. Des del punt de vista musical, doncs a mi m'agrada anar una mica més enllà de les habaneres tipus meu avi i són magnífiques aquestes habaneres, han complert una funció, però aquestes ja hi són. Vull dir, hem de buscar una altra cosa. Jo quan escric una habanera procuro doncs musicalment fer un pas més, però esclar, és frustrant que no t'ho entenguin. D'una banda, si em limito a fer el que ja s'ha fet fins ara, em sento jo frustrat com a músic. Si em passo per l'altre costat em puc trobar que digui sí, això que has fet, doncs a mi em sembla que està molt bé, has estat molt honrat amb tu mateix,
però també és frustrant que la gent no t'ho entengui. Resulta que el meu oncle era l'Ernest Morató, un dels fundadors del Portbó, i com que jo sempre m'havia agradat la música, ja havia anat amb CDs a estudiar una mica de música i una mica de piano, però ho vaig deixar, però finalment també vaig tornar a m'enganxar amb la guitarra. El mestre Cirés, que era el que acompanyava en el grup Portbó, va emmalaltir tot de cop i ells van trobar un primer substitut per continuar cantant habaneres des del 1966 de la cantada amb el mestre Ortega Monasterio, que els va acompanyar crec uns 3 anys amb l'acordeó en la cantada de Calella. Però allò, com que l'Ortega era de fora, no anava bé, tot de cop un dia l'Urdo em diu Xiqui, no ens acompanyaries pas amb la guitarra? I jo, la veritat, sempre he sigut una mica curta amb la guitarra, no? Vaig dir-li, home, dic, jo sol poder no, però si vaig a buscar un altre amic, podem provar. Bé, doncs així es va començar, vaig anar buscant Càstor i els diumenges del dematí a les 12 ensejàvem a Cal l'oncle. Sí que ells tenien una clara vocació quan fent el que feien. Tenien la vocació o la intenció, efectivament, que aquell cant no es perdés i que perdurés. Bé, ells no ho van poder... L'oncle quasi sí, perquè era de 95 anys i va allargar molt, però realment l'èxit va ser rotund del que ells pretenien inicialment, que és que perdurés aquell tipus de cant. No, jo arribo a les Habaneres com a gestor. Jo soc director del Patronat de Turisme Palafrugell, l'any 86, diria, i una rebella de Sant Joan, en diu que l'alcalde, jo m'anava a Eivissa, recordo perfectament com anar, diu que l'alcalde i diu els amics de Calella no organitzaran les Habaneres dissabte que ve. I aleshores li vaig dir, bueno, ja ho farem, jo era director del Patronat de Turisme de l'època i per tant, bueno, ja ho farem, pensant que em fotien un merder senzill a organitzar una cantada. No, jo vinc del món del turisme, jo treballo en el món del turisme i per tant de seguida vaig veure d'allò una opció de màrqueting fantàstica per explicar al món que fèiem un tipus de música que era molt local però que tenia molta gràcia. Si a nosaltres ens agradava podia agradar més gent i per tant la meva feina va ser projectar les Habaneres cap al món. El primer any jo vaig posar 400 cadires, crec que aquest any hi havia 2.400 localitats assentades. Per tant, la meva funció amb el món de l'habanera ha sigut dignificar-la i vendre-la com un producte autòcton però d'interès que va més enllà. Bueno, simplement copsant les moltes deficiències que tenia el tema, per tant, escolta'm, què passa? Al final de la primera cantada parlo amb els grups i em diuen hòstia, no s'acaba de sentir bé, perquè això de cantar sobre l'aigua i tal, per què no se sent bé? Començo a buscar empreses de so i em diuen, home, fot més bafles, fot més potència, fot més no sé què i se sentirà bé. Per tant, vam millorant, anar a veure el vela i dient, escolti, les barques són una part de l'espectacle, me les posarà bé, sisplau? Les mallorquines juntes, els velers junts, el no sé què, que tot tingui ordre, que tot tingui sincronia, que això sigui una mica l'atrezzo de l'escenari. Per tant, no vam parar de fer coses d'aquestes. I la més important i la més transcendent és anar-ho a vendre. Vaig anar a vendre TV3, no m'ho van comprar, ho vaig anar a vendre Televisió Espanyola, ho van comprar i quan ho vaig comprar Televisió Espanyola li va començar a interessar TV3 i portem 20 anys o 25 anys seguits de televisió en directe. Això és el que ha fet grans aquestes habaneres, no hi ha cap altra cantada que tingui televisió en directe. Per tant, això és el que ha fet que la gent vingui de Manresa perquè un dia a la seva vida ha d'haver estat a Calella. Per això hem fet una cantada diferent. Per tant, és l'aplicació de criteris marketingians a un esdeveniment de cultura local. No vaig fer altra cosa. I una mica Palafrugell és punta de llança pel que fa a la cantada, però també estèticament i també en el repertori. Tothom ens mira, és així. Tothom està pendent del que fan els grups de Palafrugell per dir, seria molt lleig dir per copiar, però com a inspiració sí, i dir, ostres, per aquí, vale. Jo hi reivindico i reivindicaria que la gent cantés més. A mi m'agrada cantar i jo he estat educat aquí a l'Escola de Música de Palafrugell cantant dret, assegut, dormint i de totes les maneres possibles. Per tant, jo reivindico que es canti. Aquí històricament es havia cantat molt.
I ara... A nivell... Cantat a tots nivells, tant a nivell d'agrupacions corals, que n'hem tingut moltíssimes, que en seguim tenint, però que n'hi podrien haver més, i també a nivell d'oci i de lleure i a nivell absolutament amateur. Això és el que reivindico jo, que no deixem el cantant als professionals. Està molt bé que hi hagi gent que es guanyi la vida cantant, és fantàstic, però està molt bé relacionar-se amb les persones cantant. I jo crec que és un plus que l'hem de reivindicar i que l'hem de potenciar encara més. No passa res si desafinem, no passa res si no anem a temps, però si ens divertim cantant una cançó, escolta, fantàstic, tu. I si és... jo reivindico sobretot aquesta vanera que es mira als ulls. En col·locar la vanera dalt d'un escenari, col·loquem un emissor i un receptor. En col·locar una vanera en una taverna amb una taula rodona i on tothom participa i es mira als ulls i canta la mateixa vanera, doncs es talla aquesta... Bueno, no, al revés, s'estableix aquesta comunicació i en els dos sentits, i no hi ha un emissor i un receptor, tots som emissors i tots som receptors i compartim la mateixa escena, i això està molt bé. La gent no canten com abans, també s'ha dit, però és que no, ni a la taverna ni pel carrer. Abans era normal sentir un tio que anava xiulant pel carrer o cantant, avui no es canta. Si anem prou feines es parla i no està de moda cantar. Per tant, jo estic convençut que encara que no hi hagués hagut la cantada de maneres, doncs aquesta davallada del cantar de taverna hi hagués sigut igualment. Al contrari, a la vanera el que ha fet, a la cantada el que ha fet és escampar la vanera, que abans només era pràcticament en el litoral, arreu de Catalunya. I on disfrutes més personalment la vanera? A la cantada o aquí a la barraca dels llibres que em comentaves amb 4 amics? A la barraca, sens dubte. Però perquè m'agrada participar i perquè no puc pujar en un escenari perquè no sé cantar ni canto prou bé, per tant jo crec que la vanera té molta gràcia quan la pots participar i que en realitat és això, és un cant de xefla, però a partir del moment que algú, els grups, la converteixen en un espectacle ha de tenir nivell d'espectacle. Per tant, quan ho fem a dalt d'un escenari es pot fer i ha d'anar molt bé. I jo crec que aquest any que m'he tornat a ocupar de la 50 cantada, de fer els continguts, de tot lo perifèric i fins i tot de tornar a intentar aplicar aquests nivells de rigor, ha sigut una cantada excepcional. La gent jove no hi entra en els grups. Per fer grups nous necessita gent jove, no gent gran, que tothom té 50 i pico d'anys o 60 ja. Que la gent jove, ara parlàvem com els sardanistes, les sardanes, quin gent jove balla sardanes? A part de ser una colla de sardanes que tots ensegen i d'això, però el dia que fan unes sardanes en una plaça aquests no s'hi costen. I a la vanera també passarà això, per mi passarà això, que s'acaben la gent gran, es va acabant i de gent jove en neix molt poc per entrar en un grup de vaneres. Esperem que no sigui així. Musicalment, la gent ha millorat. Hi ha conservatoris, hi ha escoles de música que abans no n'hi havia, o sigui, però aquests estien més d'agafar un instrument que cantar, no sé com dir-ho. Però vamos, a veure, no sé, mirem arribat fins aquí, a veure fins on arribarem. N'hi ha per 50 anys més? Jo n'estic convençut. Si es continua estimant i cuidant com s'ha fet fins ara, perquè de fet el mèrit, nosaltres ara estem fent els actes del cinquantenari, no? però el mèrit és de moltíssima gent i a més durant molt de temps, no? I això ha fet que arribi en tan bona salut. Si es continua fent això, jo n'estic convençut perquè ara gaudeix de molt bona salut, de molt d'apreci a tot arreu i està molt ben posicionada la cantada, tant des de la perspectiva com producte turístic, no? Que sempre és el que a mi més m'atany, però també des de la perspectiva cultural i tot el que aporta. Per tant, escolta'm, jo crec que d'aquí 50 anys segurament no estarem al capdavant, però sí que en gaudirem i és el llegat que hem de procurar deixar en els propers. Una rosa, cuando la vi tan hermosa, contigo la comparé, la comparé, la comparé. Cuando al arroyo bajé, cogí una rosa. Cuando la vi tan hermosa, contigo la comparé, la comparé, la comparé. Lucero de la mañana,
a perder. Cuando voy por el prado y encuentro una rosa, la veo tan hermosa, la comparo a ti, la cojo en mis manos, la beso inocente, pensando en mi mente, que te beso a ti. Cuando voy por el prado y encuentro una rosa, la veo tan hermosa, la comparo a ti, la cojo en mis manos, la beso inocente, pensando en mi mente, que te beso a ti, que beso a ti. Bravo!